Ahí. Y la otra entonces ara és la dreta tots és la dreta no se toca, Mira, nos está haciendo vídeo. Espectáculo primero de danzaes y luego veis que ya tenemos a los siguientes protagonistas, los nanos y chegas preparados para bailarnos y para hacer un pasacalles por el puente peatonal. Y la cogió y lo llevó. No tenga problema. A continuació, demanaré a les colles que vagin preparant-se per començar la CERCAVILA. I ara ja, sense més dilació, a continuació aniran eixint les colles en CERCAVILA tal i com les anem presentant. En primer lloc, eixirà en CERCAVILA l'Associació Cultural Botafocs de Castelló de la Plana.
La primera colla que rebem avui és l'Associació Cultural Botafocs de Castelló de la Plana, fundada el 1990. Té un ball de dimonis, diferents figures de bestiari i cabuts. Música de percussió de la pròpia colla. Quan vulgueu.